Benvinguts. Premi Talent Cambra 2021 en moda i artesania a Infinit Atlètic. M'han explicat que és un projecte que permet agafar residu per reconvertir-lo precisament en roba. És així o no? Expliqueu-m'ho. Sí, doncs 100% és així. El projecte neix de la necessitat de tenir peces de vestir esportives per a la pràctica del tenis que siguin sostenibles o reciclades, i en aquest cas hem utilitzat un material que justament és un residu del món del tenis, que són els cordatges de raqueta. Aquest material fa 50 anys que s'està tirant als abocadors i plantes d'incineració i que finalment acaba també el nostre medi ambient, i nosaltres no només el recuperem per donar-li una segona vida, transformar-lo en peces de vestir esportives, sinó que ho fem de manera infinita. És a dir, aquestes peces són 100% reciclables al final de la seva vida útil i de manera infinita. És un cercle que no es tanca. Per aquí Infinit Atlètic, no? Suposo per exacte. I això sorgeix d'una pràctica pròpia d'estar allà i dir, escolta, què en fem d'això i ens donem una volta al cap i creem alguna cosa nou? O què? Vosaltres jugueu a tenis? Nosaltres juguem a tenis i de fet va néixer una mica d'aquí, de la necessitat de tenir peces de roba esportiva sostenibles pel món del tenis, com deia, i a més aprofitar aquest residu. Però us hi dedicau al món de la roba? Aviam, explica'ns una mica com procedeix la idea, com el moment disruptiu, diu, això hem de fer alguna cosa, y cómo se comienza a aplicar todo, ¿no? Sí, sí, bueno, básicamente nosotros tres hemos compartido la última experiencia en una filatura, es decir, en el mundo textil. Es donde realmente hemos visto que había que hacer algo. Hemos visitado muchos países, muchas filaturas, tejedores, todo eso. Hemos visto que había una absurdidad en el mundo textil, que es su linealidad, ¿no? Es decir, que el 97% de las prendas que se produce actualmente en el mundo, se hace extrayendo recursos tan naturales nuevos, que es el mundo infinito, es impensable. Y al final de la cadena, básicamente, las prendas que están usadas no se reciclan. Solamente 1, como máximo 2% de las prendas se reciclan. Entonces nosotros hemos empezado a pensar en algo totalmente disruptivo, de una página blanca, partiendo de una doble circularidad, como lo ha explicado Francesc. Tantes cordes, vull dir, s'han de recollir, perquè clar, això has de convèncer molta gent, no? Perquè finalment teniu una matèria prima, no? Això d'on sorgeix? Com ho feu, no? Sí. Bueno, la veritat és que nosaltres vam, en el moment que vam començar a idear el projecte, ens vam ficar en contacte amb els principals clubs de l'àrea metropolitana de Barcelona, clubs de les rodalies, tendes especialitzades, i la veritat és que es van volcar d'una manera molt forta directament amb nosaltres. Ells mateixos també s'han donat en compte que era un residu que, des de, com ha dit el Francesc, més de 50 anys se porta abandonant als abocadors i a les incineradores, i clar, quan els vam explicar que tot aquest cordatge que ells desperdicien el podem reutilitzar amb una prenda que al mateix temps pot tornar a ser reciclada de manera infinita, es van volcar directament. Quin material està fet aquesta corda? És plàstic? És polièster, és un monofilament de polièster 100%. I hem de puntualitzar que és un polièster d'una gran qualitat, i és un polièster pur, perquè a més té una vida útil molt limitada, molt curta. És a dir, quan un jugador normal, quan pot durar, per exemple? Dura molt poquet l'ús, i es talla i es tira a la basura. I per tant... Ara heu establert un sistema per anar-ho a recollir, per enviar-ho, com funciona? Nosaltres ara estem col·laborant amb una empresa que és d'aquí de Barcelona, que a més és una empresa logística que utilitza recursos com vehicles elèctrics i a més utilitza persones amb risc d'exclusió social per poder fer aquesta recollida i minimitzar l'impacte del carboni. Això ho porteu a una planta processadora i després, no sé si entra algú, suposa, de disseny, perquè fer moda és també algú amb creativitat més enllà de convertir polièster en una jaqueta, no? És a dir, aquest procediment també el teniu vosaltres mateixos o heu anat perfeccionant, elaborant, contractant gent experta també en tallatge, no sé, no hi entenc gens jo, això. Doncs bueno, una mica el procés, com explicava molt bé l'Isaac, de la recollida, d'aquí ho portem tot a un gestor de residus, del gestor de residus ja ho portem després a una filatura, que tot el que fem, tot el procés és fet aquí a Catalunya, des que comencem a recollir els cordatges de raqueta amb un club de tenis fins que podríem tornar a entregar aquesta mateixa samarreta acabada dins del mateix club, només fem 150 quilòmetres per minimitzar tota l'empremta de carboni. I sí, evidentment,
tenim tot un grup industrial darrere on tens patronistes, dissenyadors, confecció, tot està englobat i tot s'ha fet bàsicament aquí en el Maresme per poder-ho integrar-ho tot. Quin tipus de producte feu? Parlem de roba, parlem de moda, però des de les bambes fins a les gorres, no sé quin tipus de producte esteu elaborant ara mateix, o què es pot fer també. ¿Vas tú? Sí, básicamente hemos hecho prendas dedicadas exclusivamente al mundo del tenis y la razón es, por supuesto, que realmente el usuario, el jugador se siente totalmente involucrado porque al final... Sí, pero es su resto que se convierte en sus prendas. Y a nivel de prendas hacemos tops, chamarretas y polos para hombres y mujeres. Y también en la parte de abajo, los bottoms, los shorts, pantalones y faldas para las mujeres. Ja estem dius que això també es podrà reciclar. Ja heu arribat al moment que ja es recicla la roba o encara la porta la gent? Encara és prou nou com perquè encara estiguin fent ús? Sí, bueno, en veritat, la vida útil normal d'una prenda d'aquest tipus, una prenda tècnica, sol estar entre 2-3 anys com a molt. Per tant, encara no hem arribat a aquest moment en què el jugador pugui tornar a depositar la seva prenda i que torni a entrar al cicle. Però és molt important que el jugador sàpigui que ho pot fer. És molt important i això és el missatge que nosaltres volem transmetre. Que a part de ser... A través dels clubs, potser, a través de les federacions, etc. Tots els canals de difusió seran els millors, però òbviament el cara a cara i l'encordador és el que té la força més important. I ara que hi ha gent que està fent servir la prenda, ja estan dient això és còmode, escolta, això no em pica, és polièster, no? Llavors, la usabilitat, diguéssim, està ja comprovada, demostrada i funciona. Sí, i hem fet tot el test d'ús de les prendes durant l'estiu, justament, i a més hem aportat una novetat en el món del tenis, perquè són unes peces de vestir que no havien evolucionat molt. En canvi, nosaltres hem portat aquesta lleugeresa, per exemple, les prendes d'alta muntanya, de running, i hem portat a fer prendes esportives que pesen només 90 grams. Això el que fa és que tingui una gran transpirabilitat, a més també li hem ficat els ions de plata pel tema del control de les olors, del suor, i també el tema del secat ràpid. És a dir, volíem portar totes les virtuts que veiem, que són mancances actuals dins de les peces de vestir de tenis, per aprofitar-les, donar-les una volta i incluir-lo dintre de les nostres peces de vestir. Previsions de futur, on voleu arribar? Internacional, ja esteu parlant amb gent d'aquí, d'arreu, amb primers espases, diguéssim, del món del tenis. Hi ha gent que ja creu en vosaltres? Doncs sí, de fet ara mateix estem en contactes amb grans empreses com pot ser Decathlon, en les quals ja ens donen tot el corretge de raquetes d'Espanya, ja ens centralitzen i ja ens els donen perquè... Són uns quilos. Són uns quants quilos, sí. Mira, no tenim una previsió que més o menys, parlant de volums que comentàvem abans, aquí a Espanya es llencen aproximadament unes 60 tones d'aquest material, 60 tones d'aquest material durant un any, però és que a Europa són unes 400 tones d'aquest material. Llavors el tema que comentem de l'externalització seria també que hem parlat amb Babolat, que és el primer fabricant del món en volum de cortatges de raquetes i de raquetes de tenis, en el qual estem començant a treballar conjuntament amb ells també. Moltes felicitats, doncs. És aquest Premi Talent Cambra 2021 en moda i artesania a Infinite Athletic. Us poden trobar en alguna web, teniu canals de venda ja? Sí, la nostra pàgina web, que és www.infiniteathletic.com i, òbviament, a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies i felicitats. Moltes gràcies. Gràcies.